Abans de l'arribada de la pandèmia del coronavirus, les preses va poder completar la neteja de les rieres que conflueixen al riu Fluvià i les seves preses, col·lapsades per la vegetació que havia deixat el seu pas al temporal Glòria. Ho ha pogut fer gràcies a l'aportació de l'Agència Catalana de l'Aigua, que ha sufragat els més de 20.000 euros que havia costat l'actuació. No vàrem tenir incidències fortes de cara al poble, però sí que les vàrem tenir a tot el que era l'entorn. La quantitat de llenya que s'ha hagut de treure d'aquestes rieres és molt important. És una obra que hem de felicitar, que aquesta vegada sí que l'ACA s'ha posat les piles i ha donat uns diners perquè es netegin els rius i les rieres principals. Hem pogut treure els troncs des d'aquí baix del poble fins a dalt a l'inici de Xanacs. L'Ajuntament ha seguit solucionant els danys ocasionats pel Glòria amb fons propis, amb els quals ha pogut arranjar espais on s'havien ocasionat esllavissades. El Glòria, tots els que eren els invernals a travessar la carretera van quedar tots tapats. Hi ha hagut també moltes esllavissades, vull dir, a tocar aquí, anant cap al Camps, anant cap a l'Antiga, a la carretera de la Quintana. El consistori compta amb un pressupost anual d'uns 20.000 euros amb què pot fer aquestes i altres actuacions, com la neteja dels recs al seu pas pels camps agrícoles. L'any passat va acabar en aquest punt de la Vall del Corb i aquest any continua netejant alguns metres. Ens trobem amb uns pagesos que ojalà visquin molts anys i puguin mantenir aquesta activitat. Abans ells es netejaven els recs que venen de la muntanya i ara, per lo que sigui, per les circumstàncies del mercat, els ja és impossible fer-ho. Jo també els diria que miressin les ajudes que pot haver-hi per nivell de particulars, perquè entre tots hem d'intentar mantenir l'equilibri. Tothom deu sentir parlar això de la famosa regla de la despesa. Els ajuntaments tindrem menys ingressos pel tema de baixes d'activitats, pel tema, per exemple, que els ajuntaments no han pogut fer ERTOs i han tingut tenir tot el, per exemple, el personal de la llar d'infants, etc. Tindrem menys ingressos i tenim moltes més despeses en tot aquest tema d'aquestes coses, però que s'han de fer. I si ens saltem la regla de les peres, jo crec que explicant-ho bé, també tenim la sort que com a equip de govern i com a l'oposició veuen també la necessitat que es facin aquestes actuacions, perquè, tal com dic, jo crec que és en benefici de tots.